Les Corts Valencianes han celebrat avui el segon debat de política general, amb Ximo Puig com a cap del Consell. Després d'un minut de silenci en memòria del policia assassinat en el barri de Rosafa, ha arribat el torn del president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat la inversió de més de 700 milions d'euros destinats a la construcció, reparació i millora dels centres educatius valencians en un projecte que contempla la col·laboració de tots els ajuntaments. Un pla on col·laborarem amb els ajuntaments, que són qui millor coneix les necessitats educatives dels seus pobles i ciutats, i que podran avançar en la tramitació dels seus expedients per tal que comencen quan abans i millorar amb urgència els centres educatius. El text s'aprovarà les pròximes setmanes i suposarà l'acceleració de tots els terminis perquè, en paraules de Puig, els estudiants tinguin els centres que es mereixen. El president de la Generalitat també ha incidit en les qüestions sanitàries, anunciant la creació d'un nou model de prestació farmacèutica. Avui la sanitat pública valenciana ha aconseguit ser 220 milions d'euros més eficients a l'any. S'ha aconseguit reduir la despesa i afectar l'activitat assistencial ni els drets dels treballadors, però cal fer més. Per això impulsarem un nou model de prestació farmacèutica en les residències de majors que superarà, se, suposarà la creació d'un centre logístic pioner a Europa. En esta matèria, Puig ha anunciat a més l'impuls del Pla Rivera, un projecte amb el que es pretén millorar l'atenció primària una vegada es produïsca la reversió sanitària. Quant a qüestions estatals, el cap del Consell ha incidit en la necessitat de complir l'acord aconseguit en la conferència de presidents per a establir un nou model de finançament que estiga llest el pròxim 2018. I en referent a Catalunya, ha demanat que es reforme l'arquitectura institucional actual per a garantir la singularitat dels territoris. Respostes també a una crisi territorial a Espanya, que s'ha greujat ara a Catalunya, però que s'origina en una arquitectura institucional que necessita reformes, perquè l'estatus actual no garantís la igualtat dels ciutadans i les singularitats dels territoris. El cap de l'executiu valencià complís ja la meitat de la legislatura. Dos anys en els que s'assegura haver reparat els drets dels valencians, treballant en la rebaixa de la pobresa i preparant a la comunitat per als reptes socials, econòmics i mediambientals, als que haurà d'enfrontar-se en el futur.